El temporal de neu que aquest matí ha entrat pel sud de Catalunya s'ha estès amb rapidesa per la costa i l'interior fins al nord. Les nevades estan baixant cada vegada més de cota. Ja ha començat a nevar de fet arran de mar cap a l'Empordà i s'ha de generalitzar aquesta mateixa nit. Conseqüències? Doncs bé, ara mateix algunes vies principals tallades i de cara a demà, atenció, complicacions a la tornada a l'escola precisament per aquests problemes a les carreteres. Parlarem de tot plegat, connectant en diferents punts del territori. Aquí en tenen una mostra. Comencem a la Jonquera, Mercè Sivina, perquè aquí teniu fred, neu, vent. En definitiva, fan que la frontera estigui tancada. Hi ha alguna previsió de quan podria obrir-se el pas de nou? Sí, aquí la situació meteorològica és molt complicada i això fa que no se sàpiga encara quan es podrà obrir aquest important punt fronterer. Tant la Nacional 2 com l'AP7 estan tallades al trànsit des de primera hora de la tarda, des de les 4 de la tarda. Nosaltres som a peu d'aquesta Nacional 2, nosaltres estem en un dels aparcaments habilitats per als camions, de moment no està ple, hi ha capacitat per uns 3.500 camions aquí aquest punt fronterer de la Jonquera i no estan encara gaire plens, però això també ho fa perquè hi ha molts camions col·lapsats i el trànsit es fa molt i molt difícil. També els hotels d'aquí estan planíssims, també l'Ajuntament de la Jonquera ha habilitat el pavelló per si de cas algú no té lloc per passar la nit i la Creu Roja està allà amb mantes i amb menjar. Com veu veure, el vent bufa molt fort i ara el principal perill també aquesta nit serà el gel. Aquí hi ha neu acumulada i les baixes temperatures fora poden fer encara perillar més la circulació. Hem vist circular molts equips d'emergència, tant Guàrdia Civil com Mossos d'Esquadra, màquines llevaneu, intentant redreçar aquesta situació, però encara no se sap quan es podrà obrir aquest important punt fronterer. Un equip de TV3 ha estat just al punt fronterer en el moment que tallaven el trànsit. A primera hora de la tarda nevava amb molta intensitat en aquest punt de l'autopista AP7, a només uns quilòmetres de la frontera. Sobre les 4 de la tarda s'ha tallat la circulació en els dos sentits de la marxa i això ha provocat que ni vehicles ni camions poguessin avançar i s'ha creat una situació una mica caòtica. A partir d'aquest moment, tot i que els Mossos d'Esquadra desviaven els camions a la Jonquera, a la plataforma no circulaven cap mena de vehicle en cap dels dos sentits. La frontera ha quedat bloquejada durant més de 2 hores. Després s'ha permès als vehicles atrapats donar mitja volta. A la Jonquera es preparava tot per afrontar el temporal de neu. Tot i que no hi havia molta neu a la Jonquera, sí al Portús, però a la Jonquera no hi havia molta neu, ens hem trobat que les autoritats han tingut que tallar l'accés a l'autopista cap a França i ara ens trobem que ja comença a haver-hi gent parada a la Jonquera. Els camions esperen als aparcaments del poble. Es un peligro con esta nieve así porque si derrapa mucho el tráiler, las ruedas como no podemos llevar las cadenas, entonces se derrapa mucho, eso es un peligro. Entonces ahora tengo que hacer el descanso aquí, aunque mira, tengo poca comida y pero ¿qué voy a hacer? Molts dels afectats s'allotgen als hotels i l'Ajuntament ha preparat el pavelló per qui vulgui passar-hi la nit. Sion Biorron, TV3, la Jonquera. Hem fet ruta aquest migdia també per diversos llocs de les comarques gironines on nevava, sobretot a la Garrotxa, al Ripollès, on nevava des de primera hora de la tarda, però ha deixat pobles enfarinats, no ha causat cap mena de complicació ni d'incidència. Hem estat a Sant Pau de Segúries, aquí aquesta tarda hi ha hagut uns 4 dits de neu, també a Sant Hilari Sacalm, en un poble de Postal on els nens jugaven amb aquest dia de festa esperant la tornada a l'escola demà mateix. Aquí a la Jonquera continua nevant copiosament, fa molt vent i la previsió no és gens optimista. Sembla que aquesta nit continuarà nevant, continuarà fent-ho amb força i es poden acumular de 40 a 50 centímetres de neu. Gràcies, Mercè. Les condicions meteorològiques veiem que són realment complicades, han causat problemes a l'eix transversal entre Gurb i Santa Coloma de Farners. Al llarg d'aquests 45 quilòmetres i arran d'incidències provocades per camions, s'ha hagut de tallar intermitentment el trànsit i desviar els vehicles per altres carreteres mentre es tornava a condicionar la calçada. I així estava Collsuspina a primera hora de la tarda, on no havia passat cap màquina de treure neu. A Seva també nevava copiosament. A mitja tarda, a la sortida de l'eix transversal a prop d'Olost, també hi havia un paisatge blanc, però els vehicles podien circular.